en la, C, melodía, mireu que bonic sonant això. Si és possible, tots els que puguem estan. Els que tinguin més possibilitats, els metalòfonos, que si fiquen ja, comenceu a distribuir els grups des de la tercera seqüència. Si considerem que flautes, que tots fan el mateix tipus de flauta... Això us ho deixen els nostres pares. Però vull melodia que sona clara, això sona molt clar i no havíem ni assajat, vull dir, això sona molt clar i és una melodia molt fàcil. Si n'hi ha gent que trobi la flauta, també estaria xulo, però la sonoritat d'això m'agrada més. Però distribuir les zones de la seqüència B des de la C. Des de la D. Des de la C. Primer la C. Qui pot dur carrillons? Tu, vosaltres, davant. I vosaltres tots el que fan és I clar, I ja no pots i minimitzar això faran també fusta. I també faran fusta a la meitat i l'altra faran meitat... botelles. Botelles fan tots. Sí, és veritat. No, que ho tinc apuntat. Sí, cal. Primer era pedres, botelles i diari, totxo. No, primer són botelles. I pedre, L.A. Botelles, pedres i diari, no? Però això pot canviar, potser després... Hòstia, home! A veure... Jo que m'ha posat a gravar l'explicació no el fareu. El paper és l'aire. El paper és l'aire. Mira, vaig a parar-ho.